Vam perdre la filla petita, de 22 anys. Després de molt patiment, de 16 anys, de lluitar amb la malaltia, quan ella estava més bé que mai la vam perdre. Que sé que la Jordina no pateix, ella està bé. Aquí pots parlar de tot, tothom mos entenem. Penso que la part positiva és poder estar al costat de tots vosaltres. Surts tan alleugerit, esperançat i tan bé que sort tenim d'això.